dividit en tres parts, compàs d'espera, vora l'illa roja i contra el caire del temps. Llibre dedicat a la Maria Mercè Marçal, que surt, comença amb unes cites d'uns poemes seus que diuen: la mort encercla amb els anells la cendra viva, la paraula. Qui destrueix l'amor, quin mal lleixiu esborra la sang viva de les roses. I jo reblo amb aquests dos línies, dos versos: contra l'oblit el record i l'obra assaonada.